no ser? ¿Ser o no ser? ¿Ser o no ser? Dale todo, ¿vale? Esa es lo que es. ¿Lo oyes? Dale todo. Ser. Ser. Ser o no ser. Es ahí, en la... A ver, ¿ser o no qué? ¿Cómo era? Però que no sigui de cop dues persones sobre una, sí? Primer fem un desert, un campo de dunas, jo què sé, o sigui... Què? Un campo de dunas no existe, però bueno. Proposo fer... Sí? Que al anar pujant ja pujarem, però primer és veure com ens acoplem. Estem pendents, perquè tu estàs pendent i aquí hi ha uno que està subiendo i l'estic ajudant, però com se despiste me culo jo. Perquè si no, ho dic perquè si no a vegades les cares en el moment de les coses aquestes sempre tenen un punto de Dios existe, no? Sempre puja de darrere, perquè llavors és com una roda i així podem avançar, perquè si no es va desmuntant. És com, llavors, si algú cau, el lògic és que igual se cau, però sempre n'hi haurà un al darrere, que és el que va pujant, no? I llavors que realment, ho dic perquè si no és una massa de molts cossos movent-se, però la idea que m'agradaria veure és com els cossos volen avançar. Agafa els dos. És el mateix, el partit. Pega-li fort a la closca amb el puny de l'espasa i després el tirarem a la bota de malvasia que hi ha a l'habitació del costat. Quina bona idea, em farem sopes. I el pobre estat el considerarà com un xaiet, quan el compari amb la meva maldat desmesurada. I tu? Què faràs sense marit? És fàcil. Me'n puc anar al mercat i comprar-ne uns quants. M'agradaria molt que l'espectador entengués el Shakespeare, l'entengués, el disfrutés. Otelo, 4 morts. Emilia. Apunyalada. Rodrigo. Apunyalat. Otelo. S'apunyala a si mateix. Desdèmona. S'ofega amb un coixí. S'ofega o l'ofega? Enomar. Mort de pena. Marc Antoni. S'apunyala a si mateix. Juli Cèsar. Apunyalat. Brutus. S'apunyala. Cassius. S'apunyala. Sina el poeta. Esquarterada per la màfia. Duc de Cornwall. Apunyalat. Oswald. Apunyalat. Goneril. S'apunyala. Regan. Enverinada. Edmund. Apunyalat. Cordelia. Penjada. Lear. Mort de pena. Thank you.